Des de fa alguns anys, l'afluència de visitants als espais fluvials on hi ha zones aptes de bany s'ha incrementat moltíssim. Aquest fet provoca que hi hagi problemàtiques derivades de la sobrefreqüentació. Nosaltres som més aviat tècnics de conservació de natura i, per tant, hi ha reptes que se'ns fan una mica feixucs. Vam tenir l'ocasió de poder contactar amb I2CAT perquè ens ajudessin a trobar solucions tecnològiques als reptes que tenim de gestió d'aquests espais naturals protegits. L'objectiu d'aquesta solució és controlar l'afluència en aquests espais naturals a temps real i així d'alguna manera també tenim una visió més general de l'impacte mediambiental que estan patint aquests espais. La col·laboració amb I2CAT ha sortit arran dels conflictes d'ús públic que hi havia a les ribes del Ter i quan l'ús públic comença a estar en conflicte amb la conservació de l'espai, doncs aleshores necessitem desenvolupar tecnologies que millorin la gestió. Es van instal·lar 4 sensors en 3 punts diferents. A Bescanó, com que és un espai més gran i molt concorregut, i a més està travessat per una via d'accés, per tant aquí s'han introduït 2 sensors, un a l'entrada i un a la sortida. En tot un seguit de sensors que ja estaven desplegats, el que hem fet ha estat incorporar un mòdul de comunicació que és de la tecnologia Narrowband IoT, que és semblant a 5G que tenim als nostres mòbils, però adaptat a l'internet de les coses, a petits sensors o petits dispositius. D'aquesta manera, és un protocol molt optimitzat que el que permet és enviar missatges de comunicació només quan hi ha events importants, com per exemple l'afluència de públic molt gran en un moment determinat. El que ens estem trobant és que el model de turisme està canviant i, per tant, una bona part del pes que sostenia el turisme de sol i platja es desplaça cap a l'interior i això genera conflictes d'ús públic en espais naturals vulnerables i que no estan preparats per als grans volums de visitants. Jo penso que en el futur la tecnologia serà un aliat indispensable per la gestió d'aquests espais. Les àrees a monitoritzar normalment són àrees remotes, en espais naturals, on no hi arriba la xarxa elèctrica i on no podem desplegar una xarxa de wifi de comunicacions. Per tant, ens hem d'imaginar una solució que funcioni en dispositius, que funcionin principalment en bateries i que hem d'optimitzar tot el software i tota l'electrònica associada per tal de que consumeixi el mínim possible. En fem una valoració molt positiva d'aquest treball pilot, bàsicament perquè ens ha permès començar a treballar en solucions tecnològiques que ens donen eines de gestió. És a dir, a hores d'ara comencem a tenir dades en continu, aleshores el que ens permet això és saber on tenim un petit problema en un moment determinat i ens permet, com si diguéssim, coordinar-nos els diferents actors del territori per poder actuar en els punts que detectem aquestes problemàtiques.